Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. Aviat tindrem un mercat setmanal a Vilablareix. El passat 12 de març es va aprovar en el ple de l'Ajuntament instaurar un mercat ambulant municipal al nostre poble. Aplegarà unes 20 parades variades: fruit i verdura, calçat, pesca salada, complements, ferreteria, roba, entre d'altres. Es va trobar dient que fos el dimecres, per no entrar en competència amb els mercats més pròxims, com ara el de Girona, que és el dimarts i dissabte, i el de Salt el divendres. Esperem que tingui una bona acollida entre la gent del poble i rodalies, apreciant l'avantatge de no haver-nos de desplaçar per acudir a fer les nostres compres a altres indrets.